El govern espanyol, d'acord amb les comunitats autònomes, ha acordat reduir les quarantenes a 7 dies i també reduir els aforaments dels equipaments esportius i espais de socialització. La mesura més polèmica ha estat el canvi de quarantenes, que passaran a ser de 10 dies a 7 dies. Des de la Generalitat han traslladat que es mostren favorables a aquesta decisió i la secretària de Salut Pública, Carmen Cabezas, ho ha atribuït al període de transmissió més curt que tindria la variant Omicron. Sobre si nosaltres estem a favor o en contra d'escurçar aquesta quarantena, doncs pensem que per aquesta situació cal tenir en compte que el que hem vist, que actualment tenim un nombre de casos molt alt, que tenim pràcticament que la totalitat dels casos que estem detectant ara a nivell comunitari són Omicron i que tenen una gravetat menor i que tenen unes característiques, aquesta variant, diferencials en quant al seu període, en quant a la seva transmissibilitat i en quant a la seva gravetat, com hem dit. Per tant, sí que, i que la valoració no és única de salut, sinó que també té que veure en l'impacte social que tenen en moltes ocasions les quarantenes o els aïllaments de persones asimptomàtiques. Per tant, nosaltres valorarem la situació i treballem en el marc d'aquestes ponències i no estarien en contra d'un escurçament d'aquestes quarantenes o aïllaments. El govern espanyol i els responsables de les comunitats autònomes han pres com a exemple altres països d'arreu del món, on s'han començat a reduir les quarantenes, tot i que en molts casos han acompanyat aquesta mesura de més facilitats i una reducció de preus dels testos d'antígens per poder tenir més seguretat de no estar infectat a l'hora de tornar a sortir al carrer. La variant Omicron, per norma general, causa malalties més lleus i més curtes en el temps, però de moment encara coexisteix amb la variant Delta. En el mateix anunci, la Generalitat va obrir la vacunació amb tercera dosi a persones de més de 40 anys.